conseller Puig ha parlat amb el pla per la gent més gran de 45 anys que el projecte aniria enfocant més sobretot el tema de la contractació i el tema de la formació. Es podria explicar una mica en el tema de la contractació cap a on aniria? Ajudes a les empreses o com es faria aquesta situació? No puc entrar en detalls perquè aquest és un encàrrec que el govern ha fet en el departament i que li hem traslladat i traslladarem en el SOC. Per tant, qui configurarà aquest programa serà el Consell de Direcció del SOC, ja ho he dit, en concertació amb els agents econòmics i socials, perquè així és com s'ha gestionat i s'ha gestat també la garantia juvenil. De totes maneres, sí que em sembla recordar que quan ho he explicat he dit els grans programes aniran adreçats a ajuts a les empreses per la contractació directa, ajuts per combinar formació i contractació i per tant que des d'una perspectiva, fixin-se, seria la dual però no amb joves de formació professional reglada, sinó la dual amb persones aturades, amb mesures de formació ocupacional i treball a les empreses. Per tant, ajuts directes a la contractació amb empreses, ajuts per la formació i ocupació i també articular tota una sèrie de programes que permetin l'acreditació, la certificació de coneixements, perquè moltes d'aquestes persones també requereixen, com que tenen experiència acreditada, doncs disposar de certificats de professionalitat que avui no tenen per poder-se situar en el mercat laboral d'una manera, diguem-ho així, més reputacional i més valorada. Per tant, ajuts directes a les empreses, formació i ocupació i certificacions professionals per ajudar a la qualificació professional i a la millora del mercat de treball. Al voltant d'aquests tres programes, a més també d'articular mesures per facilitar la contractació, com he dit abans, amb economia social, amb agències privades i amb tot el que representa també el suport i l'estímul a mesures a la contractació, articularem un programa que aprovarem ben aviat. I quan es posarà en marxa? Bé, la nostra voluntat és que el programa Garantia Juvenil, que el va aprovar el 27 de març el Consell de Direcció del SOC, s'aprovi en el govern de la setmana següent de la propera setmana i aquest programa de grans actius el Consell de Direcció del SOC el pugui aprovar al llarg d'aquest mes d'abril i poder-lo també sotmetre a l'aprovació del govern el mes de maig. Sí, conseller Homs, fa uns mesos jo li vaig fer la pregunta de que es parlava ja de la venda de dades sanitàries de pacients. Això, un parell de dies abans de Setmana Santa, s'ha conegut la notícia de que vostè va dir que no, que això no seria així, però sembla ser que sí que es ven dades de pacients. Doncs no, no es venen les dades de pacients. Les dades, els noms i els cognoms, no, però una mica maquillades, però... Ni es venen maquillades ni no maquillades, ni res del que diu vostè és d'aquesta manera, no? No ho dic jo, ho diu el sector sanitari, ho diu els metges, les infermeres, que no estan d'acord. El que diu vostè, perquè jo ni li he sentit això en el sector sanitari tal com vostè ho expressa, ni res semblant. No llegit els diaris aquests dies. Permet que li contesti, no? Vaja, com vulgui. Jo crec que... Doncs ja dic que aquesta informació no és certa, ha estat a més reconegut que això era d'aquesta manera que jo li explico i simplement diguem-ne explicar-li perquè em fa l'efecte, perquè ha estat reconegut a més per com s'ha transcrit aquesta informació, que hi havia hagut un error en la transcripció d'aquesta informació. Aquí el que hi ha és una petició d'acord amb les directives de la Unió Europea de l'Agència Catalana de Protecció de Dades de que la institució o l'entitat, millor dit, que anonimitzi les dades de salut, que òbviament són dades estadístiques que molts de vostès també manegen, òbviament també, no? Doncs sigui només una, no diverses, i això és el que hi ha hagut. I a partir d'aquí una confusió respecte a aquell programa que, com va ser també informat per part del conseller de Salut, no tirava endavant en els termes que alguns es pensaven que tiraven endavant. Jo crec que aquí jo demano simplement un esforç de precisió respecte a aquestes qüestions, que són sensibles, òbviament, en l'hora d'explicar-les. M'atreveixo a fer aquest prec en un sentit general.
i de saber i que se sàpiga que aquí no hi ha venda de dades sanitàries d'absolutament en ningú, no? I que, òbviament, el sector sanitari i la recerca treballa amb dades anonimitzades, és a dir, sense la relació dels pacients en concret, perquè si no vostès, per exemple, li posaré un exemple que em ve ara al cap, jo no soc del sector com vostès saben, no? Però bé, parlem en moments concrets de l'any d'epidèmies de grip, oi? I n'informem tots i ho expliquem, i això deu tenir a veure amb l'existència de malalts de grip, que les dades es donen agregades, anonimitzades, que vol dir sense la vinculació entre el malalt, pacient i les seves dades personals, òbviament, però es donen a conèixer aquestes dades i es fan estadístiques, no? I s'informa a la població que hi ha passes de grip i que no hi són pas cada dia ni tot l'any, no? I per tant, doncs, poso aquest exemple, que és el que ara em ve al cap, doncs, pel tractament de determinades situacions epidemiològiques o, òbviament, tot allò que sigui el tractament de determinades conclusions de dades amb recerca, doncs, de determinat tipus de malalties, etc. Tot això forma part de la nostra recerca mèdica, que a més ens dona col·lectivament a tots plegats uns grans resultats, no? Jo crec que hi ha hagut, per raons, suposo, de caràcter partidista i de males interpretacions, volgudes o no, no ho sé, jo no ho jutjo, doncs la presentació d'això com si fossin vendes de dades personals, i em consta, a través del Departament de Salut, que a més en el sector hi ha una certa estupefacció, per no dir-ho d'una altra manera, de com a vegades es presenta aquesta informació, no? Però bé, és el que hi ha. En tot cas, estigui tranquil·la, que aquí no es comercialitza amb dades d'aquest tipus, només faltaria, no? Que és el que li vaig dir i li reitero. I jo lamento que a vegades es donguin determinades informacions que simplement no són certes, no? Vostè dirà.